Aquest cap de setmana la cultura japonesa pren Barcelona perquè aterra a Fira de Montjuïc al Saló del Manga, que arriba a la seva 19a edició amb l'esport com a tema estrella. Els còmics són la columna vertebral del Saló, però també trobareu activitats de tota mena relacionades amb el país nipó, com exposicions, videojocs, tallers de manga, gastronomia, actuacions musicals i concursos de karaoke i cosplay. El cinema sovint es converteix en una eina de reflexió per abordar temes que ens afecten a tots. És el cas de les pel·lícules que podreu veure al Festival Internacional de Cinema de Medi Ambient. Un film de denúncia sobre el canvi climàtic produït per Daryl Hannah obrirà el certamen, que enguany fa 20 anys i que compta amb una setantena de títols en la seva secció oficial. Estamos a tiempo. A la Fundació Miró no us perdeu Davant l'horitzó, una mostra que explora aquest motiu artístic a través d'una seixantena d'obres. Amb l'horitzó com a eix central, l'exposició fa un passeig per la història de l'art modern a través de pintures de Miró, Tàpies, Monet o Dalí. I no oblideu que aquest cap de setmana és Tots Sants i cal celebrar la castanyada com toca. Els panellets continuen sent el plat fort d'aquesta festa tradicional i, tot i que els motius de Halloween guanyen terreny, aquests dolços continuen ben presents a les taules catalanes. Ara ja sabeu tot el que us espera, així que us toca gaudir del cap de setmana.